al final tots se n'anaren, perquè clar, és que n'hi havia tot un món ahí fora i bueno, jo crec que ara mateix se donen les circumstàncies perfectes perquè la gent torni a viure al camp i a comprendre una altra vegada el que és viure a la natura, que al final és el que te fa empatitzar en ella, si no és impossible cuidar-la. Home, jo crec que a la infantesa i a la joventut el que n'hi ha que donar-li són opcions i ensenyar-li totes les possibilitats que dona la vida, perquè ells puguen elegir, i això és l'autèntica llibertat. I aquest estil de vida és un més. No n'hi ha que tancar-li les portes a contacte amb la natura i que els nanos puguen experimentar més i que els pares o les mares no tingueren tant de por a l'hora d'eixir al camp i que al seu xiquet li pique una vespa, perquè aquesta por al final li ho estàs transmetent i estàs com creant-li un trauma. Jo els veig quan venen així, els nanos, i no tan nanos, i jo els veig molt bé. I jo veig a persones allí en la ciutat i en sa casa, els veig així i els veig pletòrics. I jo no puc evitar empatitzar en aquesta sensació i entendre lo que estan sentint. Entonces, pues si cadascuna d'aquestes persones creix sabent que viure a la muntanya no és una utopia, o viure al camp, pues millor que no pensant-se que és algo impossible. Home, jo faria moltes més classes a l'aire lliure i tindria moltes més escoles en l'entorn rural, però moltes més. El que passa és que, clar, com tot està basat en la població, si no tens xiquets no fas una escola, però és que si no tens una escola no tens xiquets. Entonces, quina és la solució? És complicat. Per poder realment com transformar, no, la societat i poder fer barris que realment les necessitats del veïnat estiguen sobre la taula, el veïnat ha de participar. És a dir, si nosaltres no participem, no, si no prenem partit, al final les administracions no van a fer realment el que els barris necessiten, no? I això s'ha vist, perquè al final votar cada 4 anys no s'està servint per a que les necessitats que té la ciutadania reals estiguin cobertes, no? És més, ara mateix tenim un govern pseudo d'esquerres al municipi, no? A la Generalitat, i continuen havent desnonaments, continuen havent pobresa als barris, continuen havent inseguretats, assetjament als barris, continuen havent molts problemes als barris que no estan sent resolts per l'administració, perquè realment és que el poder polític no va poder resoldre tots aquests problemes, no? Sinó que fa falta una ciutadania que realment estigui organitzada i que siga participativa, no? I que realment s'autoorganitzem nosaltres. I al final hi ha moltes coses que podem aconseguir nosaltres mateixes que no ens cal, no? Una administració central que ens ho pugui donar, però tant creiem, no? Que cuidem, sí que fem una tasca molt d'això, no? De poder organitzar-nos, no? De volem uns terrenys, ocupem els terrenys que n'hi ha i fem els nostres. Llavors, com que aquesta premissa sí que és important i entenem que des de Cuidem sí que l'estem fent, i cal, no? Com aquesta pedagogia a la gent de que s'ha de participar, i participar no és votar cada 4 anys o dir-li a l'Ajuntament què ha de fer, sinó si ho podem fer nosaltres, feu-ho nosaltres mateixes. O sigui, per nosaltres, per exemple, durant tot el procés de Cuidem, quan hem fet activitats, sí que el tema de la infància ho hem tingut com superpresent. És més, tenim unes companyes que són com sempre com les encarregades d'esta perspectiva de tindre-la present. És a dir, per exemple, quan vam fer el Repensem l'Immaculat, n'hi havia tot uns tallers pensats per a la gent adulta i tallers per a la xicalla, no? O intentar inclús que quan fem activitats, no? Quan per exemple fem les ocupacions dels terrenys del PAI, sempre n'hi ha activitats per a la xicalla o pensem les activitats amb una visió també de que la xicalla pugui participar-hi, perquè entenem que van a ser els heredeus de Benimaclet, no? I de tot això, i que al final poder explicar el que suposa un PAI, no? O el que suposa unes pujades de lloguer a la infantesa, és que també es pot fer, no? Evidentment s'ha de fer d'una altra manera, no ho podem fer a la millor com es fa a la gent adulta, però aquesta gent, aquesta xiqueta, han de participar, no? I nosaltres és veritat que quan hem fet activitats
la resposta de les famílies ha sigut superpositiva, no? I que també per a les famílies ha sigut molt important el de que tinguin com aquesta visió de hem de fer activitats per a la xicalla dins de les nostres activitats, i creiem que és supernecessari, no? I que la xicalla és veritat que banda que ens ha donat com propostes superxules, per exemple, en el Repensem, de cara a què fer en els terrenys, propostes molt xules, que a bandes que es poden fer, no? Que a vegades pensem no? Que la xicalla, si li preguntem què fem, pensaria en coses absurdes. Bueno, pues sí, pensen coses que no es poden fer com un dragó gegant en les terres del Pai, però pues, de cop també te pensen pues, fer una casa a la cultura per poder trobar-se totes, i ho pensen xiquetes de 5 anys. Llavors, com que sí que se li ha de donar molt més de veu ara, i no només una qüestió de que estiguen ara perquè seran les que estaran després, sinó perquè ara també tenen consciència i poden dir, no? I que al final, o sigui, qui habita al barri són elles, no? Elles habiten els nostres parcs, els jardins, les places, pues poden dir-nos, no? Què fer, o poden dir-nos què coses de la plaça no li agrada, no? Llavors com que sí que hem de tindre com molt més consciència de que la xicalla ha de participar també en tot allò de que les assemblees veïnals fem. Que l'educació és cert, no? que està canviant en algunes coses, però al final no n'hi ha realment una formació, per exemple, participativa, una formació emocional dins de les aules, no? Al final, en les aules continuem tenint currículums obsoletos que continuen explicant-te coses que a dia d'avui en el mòbil les tens en 5 minuts, llavors com que realment el que fa falta és una transformació, no? de les aules, el que pugui haver com molt més relació entre l'aula i el context en el que estan, no? O sigui, pues, jo què sé, nosaltres a vegades ho diem, bueno, pues que puguen haver uns tallers en el que les associacions veïnals que estan als barris puguen entrar a l'escola i puguen explicar, no? Què estan fent, i que la xicalla veja que pot també participar-hi, o sigui, com que hi hagi una major relació entre l'escola o l'institut i l'entorn en el que estan, no? I avui el que n'hi ha és unes escoles que fan les següents coses, no? Que fan els seus currículums, els seus continguts pedagògics, i un barri que s'està movent, no? I és veritat que en alguns llocs hi ha com una xicoteta unió, però no és la majoria, ni és tota l'estona, no? Llavors, al final, pues, hi ha xiquetes i xiquetes que van aprenent coses que estan en els llibres, però li falta com aquesta visió, no? d'on està això en la pràctica, d'on està això en la vida, no? I en la quotidianitat, no? O sigui, al final és com de aprendre matemàtiques de fraccions quan el que pots és anar-te'n a la botiga del barri a comprar i llavors posar en pràctica les matemàtiques seria molt més útil que no el que te diu un llibre, no? Llavors com que realment al final en l'escola per a que n'hi haguera una altra infància, no? N'hi haguera un altre jovent també amb una altra consciència, o sigui, sincerament és canviar tot el currículum educatiu que realment està prou obsolet, i no és un currículum que aposte per una ciutadania crítica, no? I participativa, sinó, evidentment, com tot el contrari. Llavors, com que la transformació és molt gran, però és cert que es poden fer com feines fora de les aules, que crec que és molt el que s'està intentant fer, jo què sé, el que estan fent ara, per exemple, les companyes del Cabanyal, de fer escoles populars fora de les aules, on poder explicar moltes coses d'unes altres maneres. L'assignatura per a la ciutadania era com de, és que ni inclús assignatura ni va durar el que va durar, però és que inclús ni ensenyava als jovents per una cultura de la participació, tampoc. Al final era una cultura de t'ensenyen què és la democràcia, què fan en el Congrés, què fan en el Senat, quan són qüestions reals, que al final això per a nosaltres no és participació i tampoc és una cultura democràtica. Llavors, poder fer escoles amb molt més contacte amb l'entorn, molt més contacte amb la natura, o sigui, si tenim l'horta, evidentment poder fer classes en què la xovenalla pugui anar a l'horta i pugui aprendre què és el que n'hi ha en el seu context, o sigui, que al final és també fer un canvi també en l'estructura dels espais, al final són una educació molt dins dels murs de les escoles i que no hi sent fora, i del de poder, tu potser pots un dia fer tota una formació de totes les assignatures en l'horta, que la tens a 5 minuts de l'institut, és cert que per exemple tot el tema dels horts urbans que va entrar dins de l'institut va ser és una oportunitat i va ser com un projecte molt interessant, però és com de, potser es poden fer horts en l'horta i el jovent i els veu, i potser en el seu temps lliure va veure el seu hortet, com de poder fer com una escola que estigui molt més oberta al barri i que al final educar és tot, i els xiquets i les xiquetes s'eduquen després quan estan fora, llavors que realment hi ha una relació molt més gran entre tota aquesta part, i una relació molt més gran entre les organitzacions, per exemple, que n'hi ha al barri i l'escola, que a vegades aquestes relacions no existeixen, doncs com que al final tenim com els xiquets i les xiquetes aïllades 8 hores al dia i després hi al món real, no, que l'escola també siga com hi és el món real. Aleshores no volem dependre d'un ajuntament o d'un govern, volem discutir
no desde el yo te estoy dando una subvención, no me puedes subir el tono, no me puedes dir el que tinc que fer, no, jo vull estar així en un ajuntament, saps? No, ¿sabes? El dret a la vivenda és algo que se mereix que tu negocies de tu a tu, estem parlant de la vida de les persones, saps? I jo l'orientem un poc així, no? A relacionar-nos cara a cara en la institució i no ni per davall ni per damunt. Les dinàmiques de gentrificació ens han afectat de forma que no hi ha cap tipus d'oci en els barris treballadors, i són esters a la ruleta o bloques i bloques i bloques i bloques i més bloques. I pues, creiem que això és una qüestió també de la pròpia gentrificació del model capitalista urbà, perquè acumula tota aquesta cultura en certs barris de moda o en certs barris on se pot treure diners i ens deixa a la resta dels barris i del territori sense cap tipus d'oci. I crec que és una qüestió nostra de saber crear símbols, de saber crear un llenguatge compartit que entenguem totes i que totes puguem introduir-nos. Una qüestió de tindre referents, sobretot referents, perquè això canvie, de que cada nano que naix al barri pues, estarà en les activitats de circo que farem al sindicat, anirà al cinefòrum després amb els col·legues, vindrà quan hi hagi una punxadeta de DJ i concert de rap i estar en aquests espais serà el que li canvia. Jo no crec que des de l'escola ni des de ninguna institució burgesa capitalista se puga aconseguir cap tipus de... Al final, l'educació és una cosa totalment arran del sistema econòmic i això és molt, molt clar, crec que és innegable. Si a tu econòmicament com a estat o com a empresa no t'interessa que un cert tipus de comportament pues no el vas a reproduir, i crec que és el cas. No interessa que la gent pense en ja no estic dient de crecimiento, no, en desarrollo sostenible, ja no te renta, ja estàs frenant el consum, no? O sea, ¿qué le vas a dir? Sé más solidario, es que, a ver, es de locos, ¿qué le vas a decir? Sé más solidario, o sea, ya te están diciendo que seas solidario, ahí la cosa está en que no es demostra, no? En col·legi no xoquen les realitats, saps? Fer un model estudiantil que no es llevase tant en categories tancades de coneixement i donar-los més creativitat i donar-los un sentit crític, però sentit ideològic, o sea, vull dir, que al final són institucions que busquen anul·lar la ideologia i anul·lar la ideologia implica acceptar la ideologia dominant. O sea, una de las bases que nos afirmó todo esto fue la antroposofía, el conocimiento de ayudar a la tierra a curarse, porque sí. A veces la tierra está un poco enferma y también... No, la tierra la enfermamos nosotros, no se enferma. Por la composición que hacíamos y todo, el compost con las vacas y todo, sí. Ayudábamos un poco a la Nosotros trabajamos siempre con la agricultura biodinámica, o sea, con todos los procesos biodinámicos. Porque claro, si no estamos de acuerdo y hablamos, nos podremos poner de un acuerdo. Es decir, tú no vas a querer nunca lo que quiero yo, igual que me pasa a mí, que no quiero lo que quieres tú, pero vamos a ver lo que nos conviene en el medio, ¿sabes? Y eso es lo que creo que el ser humano tiene que encontrar a otro, en este momento que es en la humanidad, y reconoces que eso que estás sintiendo ahí en ti es algo superior a ti y que tiene que ver con los demás, con el mundo entero. Es decir, que es que también yo creo que continuamente tenemos que, para mirar al mundo, conectarlo con lo que tú llevas dentro, o lo que tú llevas dentro, saber que está también en el mundo. Es algo... Y ese es un proceso que el ser humano tenemos hoy que trabajar. También... Y luego buscar la conciencia de lo que pienso dentro y lo que realizo fuera y ver lo que yo tengo que hacer para que eso se armonice. En este momento el ser humano lo que pasa es que las religiones y los círculos institucionales de X, lo que sean del estudio demás, no están preparados para dar a la persona lo que en ella bulle.